Oh, no! Torna Eufòria. La temporada passada vam comentar Eufòria amb la Berta, la comentàvem tots els episodis. Aquest any no puc comentar Eufòria amb la Berta perquè la Berta està en un altre programa i ho comentaré sola alguns episodis, per això segurament vindran convidats especials. La Berta és probable que vingui algun dia. Si voleu veure com comenta la Berta Eufòria, també la podeu veure al Love Tech Cat. Vull dir que aquí cadascú anirà fent el seu i tothom comentarà Eufòria. No patiu, hi haurà teca per estona. De moment, Eufòria, els episodis comentant aquest programa de televisió que de vegades em miren ganes d'arrencar-me el cervell i guardar-lo al congelador, seran els diumenges. Diumenge apareixerà Juliana Ganet preparada per comentar el programa d'Eufòria que s'emetrà els divendres, per tant, tot molt picadet, tot molt ràpid. Això, nois i noies, això és TikTok pràcticament ja. Tot rapidíssim. Treballaré cap de setmana per vosaltres, per fer-vos feliç. Sus. En qualsevol cas, jo vaig anar ja a veure els càstings d'Eufòria que es van fer aquí a Barcelona. Vaig anar-hi un dia, els vaig veure. Jo ja tenia els meus preferits aquell dia, com per exemple la Núria, una noia que jo encara recordo i que hi penso de veritat. L'Helena, el Bru, jo penso en ells, jo els enyoro. Jo voldria que estiguessin en aquesta edició d'Eufòria i crec de veritat que hi haurien de ser. Jo els veig, els recordo i penso que ho feien molt millor que depèn d'aquí que està en aquesta edició. Però no em vull començar a mullar tan ràpid. De moment només hem vist els càstings, per tant, de moment només sabem qui són els 16 concursants. En el fons no els hem pogut conèixer gaire, no hem pogut veure gaire tampoc la seva versatilitat, no tal. O sigui, a mi comentar els càstings, mira, ho faig perquè així comentem els 16 perfils que tindrem aquesta temporada, però és veritat que és una mica estrany perquè és que tot està molt per definir. Jo l'any passat, quan vaig veure els càstings, vaig dir quines 4 persones creia que arribarien a la final i van resultar ser literalment les 4 persones que van fer fora el primer episodi. Vull dir-te que ja sabeu que la meva opinió, a part de ser subjectiva, és absolutament normalment equivocada. Llavors, intentaré ser molt respectuosa. L'any passat va haver-hi molta gent que es va ofendre per com parlàvem dels concursants d'Eufòria. Molts concursants d'Eufòria que els hi sabia molt de greu. Jo crec que jo mai he estat faltona parlant de la gent d'Eufòria. He estat dura a vegades, sí, però no faltona, que crec que és on està la línia, no? Crec que si t'apuntes a un programa de televisió has d'assumir les conseqüències. I les conseqüències, i les millors que tindràs, perquè poden passar coses molt pitjors, és que pues, una noia, una petarda com jo, estigui aquí comentant com ho has fet i com no. Què vols? Què vols? Que jo m'assegui aquí i faci veure que tothom ho ha fet perfecte? Doncs pues això de mi no ho tindràs. Alexia, 21 anys, Constantí. L'Alexia és perfecta. Perfecta. O sigui, que segur que té els seus defectes, és evidentíssim, però per com l'han presentat al càsting és en plan, és aquesta perfecció tan, tan, tan perfecta que gairebé no té ni com tret especial, saps? Que és com, bueno, perfecta. Però crec que això també ho pensem molt perquè és rossa. I jo, si estic a favor d'algú, és de les rosses. I això ja ho sabeu, nois i noies. És el que et dic, crec que hi haurà molt estereotip de noia rossa i que sobretot ara que gairebé no la coneixem, pobra noia, i que no li coneixem gaires més matisos, clar, tu la veus i penses, bueno, noia rosa, rossa perfecta, no? Clar, ara mateix és el personatge de Disney Channel perfecte que gairebé fa ràbia i que de fet acaba sent la dolenta, no? Llavors, jo crec que ens podrà sorprendre i confio molt en ella, sobretot, ja et dic, perquè és rossa i crec que de veritat les rosses en aquest cas moltes vegades és un col·lectiu estigmatitzat, llavors estic bastant amb ella i a veure com ens pot. Jo vull que hi hagi Vull que de cop i volta aquesta noia serveixi una mica de cunt, no? Que surti una mica de la línia del que sembla que farà, que serà aquesta part, aquesta cosa tan, tan, tan. Vull que em sorprengui. Després hi ha la Carla, que per mi és literalment com la Thalia Garrido o la Lea Michel. Anem-la seguint. Jo ara, així, de bones a primeres, és que és d'aquelles que realment oblido la seva cara. O sigui, que cada cop que torno a mirar aquí, veig la Carla, qui era la Carla, i he de fer memòria, no? També perquè és que és veritat que si, en la, o sigui, 16 persones de cop, a no ser que tinguis un tret distintiu molt heavy, les oblides de seguida. Llavors, la Carla, doncs a veure com ens sorprèn. Després tenim el Carlos, que per mi és una mica com l'Edo d'aquesta... Les comparacions són odioses, però al final, en un programa d'aquest estil, és veritat que hi ha certs perfils, no?, i que hi ha... Vull dir que sempre tothom ocupa com el seu lloc, i de fet en els càstings es veu perquè fan fora gent que ells voldrien que hi fossin, però que han d'escollir entre dos perfils molt similars perquè tampoc es poden repetir. Això, la Betro Dergas té una anècdota molt bona de quan ella va fer els càstings d'OT, que és que va fer un col·lega que tenia rastres també, i van arribar a la final. Llavors es van mirar i van dir, si passo jo, no passes tu. I al revés, perquè com que els dos tenim rastres, és molt superficial, però és veritat, ja ocupes un perfil en el reality, perquè al final també és el que és, que ja no t'hi volen. Llavors, bueno, és inevitable fer comparacions en aquest sentit, perquè al final tothom està com ocupant un rol. I bueno, doncs, òbviament el noi, com, no sé si és heterosexual, vull dir que tampoc vull ser jo ara aquí qui decideixi, però com aquesta cosa de noi guapete, que toca la guitarra, que tal, així una mica més... com sensiblon, però al mateix temps una mica xau pelante, no? Bueno, per mi això és el Carlos. Va jugar amb la cosa aquesta de fer emocionar. Jo ja sé què opino d'això, però no vull jutjar encara. Ja que ens sorprengui, va. Jo he de dir
que m'he enamorat una mica, perquè jo sóc així. Puc criticar el que sigui, però després hi ha algú dintre meu que dic, ai, aquest noiet, que mono que és aquí amb la guitarreta, tal. Bueno, m'he entendrit. Llavors, bueno, anem veient. Seré dura, eh? Seré dura perquè ja ho sabeu que jo puc ser dura amb els nois que toquen la guitarra. La Clàudia, bueno, jo la Clàudia la amo, 16 anyets, em fa patir moltíssim això. Aquesta noia sí que és, sembla sortida d'un conte. O sigui, sembla sortida d'una pel·lícula a Disney que hagin fet així i l'hagin posat de cop i volta als càstings d'Eufòria. Aquesta noia és una... És que és maquíssima, té com una energia tan bonica, tan... A mi em fa cosa que ens la destrossin. I em fa cosa que està tan exposada, tal, no sé què, però bueno, jo què sé, ja veurem com va i ja veurem si realment és tan pura i tan especial com sembla. A mi m'ha semblat que, o sigui, és d'aquestes que és que les veies en els reels aquests que van penjar que sortien 67 persones de ja tenim gent als càstings d'Eufòria i sabies que l'agafaries, perquè que l'agafarien. A part de que canta, té una veu super especial. Estic bastant a favor de la Clàudia. El Domènec també estic bastant a favor seu, crec que té evidentment algo super especial que realment es menja la càmera i es menja el públic. No m'estranyaria si arriba a la final. I ja us repeteixo que l'última vegada que vaig dir això van fer fora totes les persones. Bueno, l'Helena probablement és de les meves preferides. És de les meves preferides perquè és de les meves especials. Crec que té una cosa molt autèntica de veritat, perquè també hi ha gent que va al càsting i que intenta vendre una cosa i que en realitat ja li veus que és tot farsanteria i que és tot un personatge, que també està bé, però llavors no em vagis d'autèntica. Aquesta noia jo li noto alguna molt de veritat a dintre, i és algo així com molt superficial de dir, però és veritat. A part de que crec que és un perfil que no estem gaire acostumats a veure realities i que pot sorprendre'ns molt i estic super a favor seu. L'Emi també, si està veient aquest vídeo, que em corregeixi si m'equivoco, però crec que ens vam trobar l'altre dia al lavabo de TV3. M'agrada molt perquè té una veu molt especial, que fa que la recordis de seguida, té una història molt especial, que també fa que la recordis de seguida, i a sobre ho fa molt bé, perquè si només tingués una història, doncs a mi pots tenir la història que et doni la puta gana, que si no ho fas bé, ja està. Però és que aquesta noia realment ho fa bé, canta molt bé, i és el que et dic, té una veu que recordes, que és també el que li diu al jurat, que a veure com es pot defensar, depèn de quines cançons, perquè potser es queda com en un registre molt concret, no? Jo estic bastant a favor seu, també. Després hi ha l'Ethan, que és de Guissona, que ho fa bé, en plan, jo crec que ho fa bé, però tinc la sensació que serà dels primers eliminats. Però perquè el rotllo que... És que jo ja sé, a mi ja sabeu, a mi... Un noi amb guitarra, al final, doncs, què vols que et digui? Penso, què més? Segur que potser ens podrà donar alguna cosa més. Això és evidentíssim. Però ara així, de bones a primeres, penso... Amb els càstings necessito més, necessito veure'l més. De bones a primeres em sembla que saps? Em falta alguna cosa, em falta alguna cosa. Però bueno, és un noi maquíssim, pobre. Vull dir que se'l veu supermaco realment i que, o sigui que el càsting va emocionar molt, això televisivament està superben fet, va emocionar molt i que ho fa bé, que té talent, tio, i que canta bé i que realment ocupa l'escenari, vull dir que no és que no ho faci bé, però em falta algo, a veure si... No sé què és, perquè no tinc ni puta idea, això és senzillament com a espectadora, hi ha algú que dic, ah! Després l'Héctor, pobre, jo és que... Em sap greu, però crec que l'Héctor serà un dels primers eliminats. No ho hem parlat, però realment crec que hi ha molt més nivell en aquesta edició i el càsting molt més nivell que no pas a la segona. Evidentment, a la primera edició sembla de mentida, ara tenint, o sigui, sembla amateur tenint en compte les persones que s'han presentat en aquesta segona edició, que per mi també és un repte perquè llavors puc criticar molt menys, perquè l'any passat hi havia gent que realment ho feia molt malament, llavors era molt fàcil de criticar. Aquí, l'Héctor, no és que ho faci malament, però senzillament no m'atrapa, en plan, no m'atrapa la seva persona, no m'atrapa l'estil de música, no m'atrapa res. És que no el recordo. Després hi ha el Jan, que té una energia molt rara. Té una energia molt rara, o sigui, no sé si estic a favor. Crec que sí, o sigui, crec que em cau bé, crec que l'energia és de que... O sigui, és com un tio especial, no? Crec que van fer bé d'agafar-lo, perquè crec que és una persona que té com matisos, que crec que és el més guai en un reality, perquè ja sabeu que jo no puc suportar l'avorriment i no puc suportar una persona que sigui plana. I crec que aquest noi, tu el veus i penses, hi ha alguna cosa que se'ns està escapant. Després hi ha la Gim, que només pel fet de ser de Granollers i de ser una tia que va per totes i que va de cara i que ja la veus que està super segura d'ella mateixa, jo només per això el seu puto equip. I punto. Et diré per això que jo sóc molt poc rockera, que per aquí em perd. Però bueno, escolta, no es pot estar d'acord amb tot. Què vols que et digui? Jo espero que no li explotin massa la imatge de rockera i que no l'estiguin fent tot el rato fer les fotos així. A banda d'això, molt a favor de la Gim, Him, no sé com es pronuncia, es diu Jimena, però el nom així petit no sé com vol que li pronunciïn. Bueno, jo crec que aquesta tia és innegable, que té un bauarro que flipes, té una personalitat que flipes i pot menjar-se fàcilment tots els seus companys. La Natàlia, bueno, la meva preferida, Forever and Ever. Forever and Ever, primer de tot, perquè me la vaig trobar als càstings i va passar els càstings mentre jo la mirava, i després perquè crec que té un talent innegable, canta superbé, o sigui, té una veu preciosa i superconcreta, superespecial,
m'encanta com ho fa i després que balla increïble. O sigui, crec que és una showgirl que es menja a l'escenari i que fa com tot de, bueno, pues piruetes si fa falta, no? I això m'agrada molt d'ella. Després hi ha el Neil, que estic a favor de que l'hagin agafat. O sigui, estic a favor de que l'hagin agafat perquè m'agraden, ja ho sabeu, els perfils així més que trenquen, no? Que no és com a, pues, això, el puto noi de sempre amb la puta guitarra de sempre. I estic expectant també. En plan, crec que aquest noi ens pot sorprendre cap a bastant bé i sobretot que té ganes de portar reality. O sigui, jo crec que això, si fos OT i els tanquessin 24 hores, la liaria segur. I això estic super a favor sempre. I té una veu preciosa, preciosa i també super especial. Hi ha veus super especials aquest any. O sigui, molt, molt, molt especials, molt més que l'any passat. Ai, la Paula, l'amo. La Paula, a mi amb la seva història de darrere dels escenaris, tal, i l'atenció que passa, ja també em va guanyar. La Sofia m'agrada, o sigui, també penso que és un bon material de reality, per tant, super a favor d'haver-la agafat, però li veig com algo impostat. Llavors, vull com que li vagin traient com tota aquesta aquestes capes per veure què més, saps? Perquè realment hi ha algo que penso, vale, fins quin punt això és personatge, fins quin punt és autenticitat, ah, saps? No les tinc totes. Tot i així, és, evidentment, un personatge superinteressant a nivell reality, canta superbé, ens farà show 100%, m'encanta totes les cançons que va escollir el càsting, m'encanta la seva estètica, estic molt a favor de que l'hagin agafat. El Tomàs, bueno, estic enamorada. Crec que estic enamorada d'ell i no és broma. O sigui, estic enamorada. Per mi és el Flavio Ote, això també s'ha de poder dir, crec que les comparacions són inevitables. Poden passar dues coses, crec, amb aquest noi. O el fan fora la primera gala o arriba a la final. Saps? És com aquesta dicotomia, en plan, realment, una de les dues, jo crec. No hi ha una altra opció. Espero que arribi a la final, o gairebé, perquè té una veu tan interessant i crec que pot ser tan guai veure-la amb diferents registres i a veure com es defensa, saps? Que només per això val la pena. Per mi, jo ara, si he de dir qui creu que arriba a la final, si en cinc els finalistes, dic Natàlia Revilla, la Clàudia, l'Helena, el Tomàs, l'Alexia. O el Domènec. No ho sé. Estic en aquests sis, jo crec. Que vagi molt bé, una abraçada molt gran. Digueu-me quina opineu vosaltres als comentaris i qui són els vostres preferits. I ens veiem la setmana que ve.